És el dimoni de l'anís del mono, una caricatura del dimoni de l'anís del mono fusionat amb el King Kong, la imatge aquella del King Kong a sobre l'Empire State agafant un avió. És de l'Albert Navarro, que ja va guanyar un fa anys, el de la sequera, em sembla que va ser. I bueno, és això, un dimoni sobre una ampolla d'anís. Ens ha retrasat el fet de fer el trasllat en 2 mesos de la Mobba, al buscar un espai, anem una mica justets, de veritat. Hem tingut que portar tot el que teníem d'allà a aquesta nau i a una altra, i clar, no hem pogut ordenar bé l'espai, però bueno, estem aquí treballant a tope. A Badalona, clar, la policia de Badalona està avisada, no és la de Barcelona. Llavors, el transport de Barcelona han de ser les peces una mica més petites, s'han d'ajustar, a part de la porta que d'aquí és més petita que la d'allà. Com que no tenim constància, no sabem el trajecte ben bé què és, hem de pensar d'una altra manera. Llavors, els planos que ja havien fet s'han tornat a refer. Les mesures són més o menys com sempre. El dimoni fa entre 12 i 15 metres d'alçada, habitualment, amb la plataforma. Aquest em sembla que arriba als 14, i complicacions que tenim sempre que els braços sobresurten molt, hem de reforçar aquesta part perquè no es trenquin, i són més complicats que quan van els braços arrambats al cor. També és veritat que els temps ara són més llargs, però abans eren més ajustats i teníem que anar una mica a veure com arribàvem. Abans teníem una mica menys, teníem com mig mes menys. Ara tenim una mica més perquè jo vaig demanar. Però aquest any tot s'ha complicat. S'ha complicat per qüestions de trasllado, per qüestions de que no... El pressupost també ha augmentat, perquè clar, jo tindre un espai municipal, que era la Mobba, era més barat, el dimoni. Ara que ja no estic allà, que no tinc el benefici, doncs ja funciono com a empresa normal i corrent. La dimonieta li tinc molt de carinyo, perquè era també diferent, el concepte, la forma de treballar-ho, vam investigar coses, vam aprendre. I després un que m'agrada molt és el del Ramon Carreter, el dimoni del Misto, perquè és molt dimoni, molt dimoni. A tots els hi tinc carinyo, al Mozart perquè va ser el primer, a l'altre perquè va ser el segon, perquè ha hagut perquè els constructors, o sigui, els dissenyadors hem tingut un bon rotllo amb ells, amb tots he tingut un cert carinyo. A mi m'agrada que cremi, ho faig per cremar. És un plaer veure cremar una cosa que has fet. Ho fem i ens agrada que cremi com nosaltres pensem que ha de cremar. Sí, sí, no tinc cap mena de... A veure, el carinyo es queda dintre. L'experiència de fer coses, els conflictes que associeixen. Clar, aquest dimoni n'hi ha un recte, n'hi ha dimonis que són més repetits, llavors no tens cap recte, però els dimonis, per exemple, aquest, que has de posar el dimoni a sobre d'una ampolla, que hem de mirar els pesos, com fer perquè suporti el dimoni pròpiament dit. Jo estaré fent el dimoni fins que jo què sé, fins que tanqui l'empresa o em fotin fora.
Ara és el llast que tinc a Badalona, perquè de fet l'empresa ja me l'he portat fora. Bueno, i perquè visc allà. A veure, jo soc de Badalona, però a mi m'agrada fer-ho.